una mica premia la regularitat. Bueno, està clar que estem contents d'ocupar aquesta posició, però això no deixa de ser anecdòtic. Nosaltres ens hem de fixar en el nostre treball, en el nostre dia a dia, i evidentment hem d'intentar guanyar el màxim de partits per intentar ocupar, si podem, doncs, aquesta plaça en la jornada 26, que és quan realment aquesta lliga regular que està muntada d'aquesta manera, pues, té aquest premi, perquè és pràcticament l'únic premi que té, quedar líder. Perquè estem en una lliga en la qual entren a playoff equips amb bastantes més derrotes que victòries, el qual no parla bé segurament del sistema de competició, no? Hi ha aquest premi i el premi, pues, després d'intentar, pues, tindre els playoffs en factor camp a favor, però està clar que el premi d'aquesta lliga regular, si el mirem, pues, per 6-7 equips o 5 de la competició, l'únic premi que té aquesta lliga regular és quedar primers. Vull dir, perquè sou els que menys esteu fallant, no? El Burgos ha fallat, Lugo va fallar també l'altre dia. Bueno, jo crec que la competició està força igualada. Sí que sobten una mica les tres derrotes, sobten a tots de Burgos, però aquesta és una competició que està força igualada, en la qual queden encara emparellaments directes, i hi ha equips que estan fent les coses bé, com s'espera de les plantilles que tenen, i jo crec que, com fa temps que dic, aquesta serà una lliga que arribarà a les jornades finals no amb un i amb dos aspirants, sinó jo crec que amb algun més. La temporada passada també es van anar moltes jornades líder, i és una mica que deies tu, fins a l'última final va ser quan es va decidir. No sé si tu creus que és més un avantatge o que pot arribar a ser un inconvenient passar molt de temps allà al davant, però amb aquestes diferències. Aquesta temporada és una temporada diferent. La temporada passada no va haver cap equip en les 26 jornades mai que tingués més victòries que nosaltres. Bueno, veurem si aconseguim això aquest any també. Jo prefereixo estar dalt. I els meus jugadors segur que també. Pressió. Nosaltres sabem què és el que tenim que fer, sabem què és el que volem i sabem tota la feina i les estones de passar-ho malament que ens queden per intentar aconseguir això. Aleshores, ojalà puguem mantenir aquesta posició fins a la jornada 26, i és que totes les pressions siguin aquesta, està de la classificació. Queda molta lliga i us queda també molt per seguir creixent com a equip. Per on veus, Joan, més marge de millora? No, estic content amb el treball de l'equip, estic content amb com portem els partits. Està clar que penso que cada dia estem millor. L'altre dia em va agradar, sobretot els tres primers quarts, el nostre treball defensiu com a conjunt. És dels dies que estic més satisfet per molts gestos que vaig veure d'equip, no? De situacions que fins ara no estàvem treballant gaire bé, i l'equip anirà creixent com van creixent la resta, i bueno, penso que estem en una bona línia, i durant les temporades, pues, hi ha també moments en els que hi ha uns jugadors que estan millor, hi ha jugadors que estan no tan encertats, i amb això s'ha de basar el nostre equip, en sumar tots, tinguem més encert o menys encert, perquè si funcionem com a bloc, pues és el que hem dit sempre, competirem i estarem per guanyar tots els partits. Sempre et demanem per com està la gent a nivell físic, si hi ha algun problema. Estem tots bé. En principi estem tot en una situació normal. Comentes que vau fer coses que anteriorment no sortien. Quines són? No, mecanismes defensius en els quals, pues, necessiten treball. Quan a gestos de petits detalls, que són petits detalls, però són els detalls que moltes vegades fan que un equip sigui molt més consistent. L'altre dia vam estar molt bé amb les situacions del bloc directe de clíniques. Vam aturar molt bé els seus dos bases, que són segurament els dos bases més verticals de la competició. Amb les sortides d'indirectes també vam estar amb bons gestos, passant bé els blocs. Bueno, coses que hem de reforçar, i que hem de reforçar molt aquesta setmana, com els he dit als jugadors, perquè anem a jugar davant d'un equip
pues, que està fent les coses molt bé, que a casa seva pues, es transforma i és el millor local de la Lliga amb diferència, perquè ho diuen els números i ho diuen els resultats tant d'aquesta temporada com de l'últim any de competició que els porten jugant a casa. Aleshores necessitarem de totes aquests mecanismes defensius per intentar aturar el vendaval d'un equip que a casa és ofensivament és tremendo. Comentaries alguna cosa del partit de Tomás Hernández l'altre dia, que està agafant molt protagonisme, se'l va veure molta confiança també. El Tomás l'altre dia va notar, però és que el Tomás és un jugador que, si aquest equip pues, porta a dia d'avui 7 victòries i una derrota i va guanyar la Lliga Catalana, el Tomás porta des del primer dia sent un jugador important, com la resta. O sigui, també ha tingut un major pes per les 4 setmanes que ha estat aturat l'Eric i estem contents, però no estem contents perquè l'altre dia notés, o sigui, estem contents per la seva feina i per lo que ens aporta el bloc. O sigui, aquí no podem estar satisfets dels jugadors en funció de si anoten o si no anoten. Sabem que tenim molts jugadors que anoten, sabem que tenim molts jugadors que amb unes altres composicions d'equips farien molts millors números dels que poden fer aquí amb el River, però és que aquí estem per funcionar com a bloc i per guanyar. I té més mèrit pues tindre aquesta capacitat d'aportar amb un equip com el nostre que segurament que no passa amb altres dinàmiques. Comentaves abans que amb els últims partits estàs veient coses no noves que et van agradant i així, suposo que això també a l'hora que has anat recuperant jugadors, poder fer els entrenaments i la feina diària amb tothom més o menys al complet, doncs tot això també ajuda, no? Segur. Contra més estem al dia a dia, doncs més podem treballar tàcticament, el nivell d'exigència dels nostres entrenadors és més gran, la competitivitat és més gran, que és una cosa que ens ha de fer créixer. O sigui, el competir no és el dia de partit. El que et fa competir bé el dia de partit és tindre aquest esperit i tindre aquest dia a dia durant totes les setmanes. I si això sí, som tots, doncs el nostre esperit competitiu és molt millor i la nostra qualitat a l'hora de fer les coses és molt, molt millor. Parlaves del Burgos, que dius que tothom se sorprèn de les tres derrotes. Parlo del Burgos doncs, també per la història de la temporada passada. Tu creus que hi ha algun equip en aquesta lliga que s'hagi de tenir més en compte que altres? Quan parles de favorits i d'equips amb plantilles per estar dalt i tot això. Pues les mateixes que penso des del primer dia. I mira, ara parlaré de Burgos. I que sembla que només l'Andreu Casadevall i jo pues, les tinguem en compte, perquè em sembla que fa molt bé la seva feina i que ens tinguem que oblidar d'elles, però plantilles com Palència, plantilles com Lugo, plantilles com Melilla, són plantilles per estar dalt, igual que la de Burgos, igual que la d'Andorra. El que passa és que aquí està molt, molt maco això de ficar-li a Burgos i Andorra, que assumim, i ara parlo de més, no? Però que assumim amb naturalitat que tenim l'ambició i l'il·lusió per fer-ho bé, com que si siguem les úniques i les plantilles estan fetes com estan fetes i amb els pressupostos que estan fetes i amb la qualitat dels jugadors que estan fetes com per saber, i els que estem dins de la competició sabem que aquesta no és una lliga de Burgos i Andorra. Després tothom té el seu discurs i amb uns se'ls fa més cas que d'altres, però això és així, és una realitat. I ja et dic, jo ho vinc dient des del primer dia. Nosaltres assumim amb tota la naturalitat del món que la nostra il·lusió, la nostra ambició és estar a dalt. Però igual que la de molts equips, que a priori sembla que es marquin objectius de mínims i això està molt lluny de la qualitat i els pressupostos de les plantilles que tenen.